Doncs quan me'n vaig anar d'aquí no tenia molt clar què és el que volia fer, però al cap d'un temps, quan vaig començar a dibuixar sobre un paper, em venia aquesta imatge que em va copsar molt, que era el canti de barca. Per mi és un canti, té una mida molt petita, és el color blanc, em recorda algo molt femení, aquesta cosa tan rodona, tan recollida. M'agradava aquesta textura mate i volia que la nansa no tingués massa protagonisme, el bec no tingués massa protagonisme, buscar-li a les peces dues funcions. En aquesta és beure aigua fresqueta quan estàs al sol, però de la vegada també poder-li posar des d'una flor, una branca, una cosa que t'agradi, qualsevol cosa que et regalen, la poses aquí i té aquesta funcionalitat doble. I és així, cada canti serà diferent, perquè tots estan fets a mà, però a més, com que estaran pintats un a un, també tots seran diferents. O sigui que és com una mica un homenatge a el que seria l'artesania més primitiva, no? Jo dic la bellesa de la imperfecció, no? O sigui, quan una cosa és imperfecta, a vegades és on trobem la bellesa.